Dani. David. Guillermo, baixant dels 46. Beatriz, Lucia. Juan José. José. Xavi, estan esperant. Aquí els seus seguidors, a la neta. Rubén. Joaquim, David, Joan. Darius. Analia. Jordi. Paqui. Òscar. Gerard. Isaac. Xavier, moment per repassar les classificacions oficials, com a mínim al podi, a la distància de 10 quilòmetres. La primera noia ha estat la Mireia Sunyer, amb una gran marca de 40-25, segona la Inés Mota, 41-03, tercera Alessandra de Magis, 41-56. El que fa els nois, John Córdoba, este vitoriano residente en Barcelona, que está preparando el maratón de Berlín, 32-27, segundo Xavi Figueroa, por aquí Castillejo y Cáceres, 32-45, tercer Juan Pedro Mora, 33-13 del Club Esportiu Aidan Ruiz Leiva. Quart classificat, també volem tenir una menció per ell, el Juanma Álvarez, que ja sap el que és guanyar aquí. Per tant, molt bona participació avui, enguany, en aquesta edició número 24 de la cursa atlètica del Poblenou. Francisco Bosch, Xavi, David, Sebastián, Joan, José, Albert, Antoni, Àlex, Sanric, Joan Josep, Sergi, Albert, Josep, Gregorio, José, Aster, Raúl, David, José María, Marc, Víctor, Gemma, Carlos, Juan, Carles, Albert, Manel, Pau, Elena, Sonia, Manuel, Javier, Vladimir, Recordos.cat, Víctor, Astel, Alejandro, David, Luis, Paco, Rafael, Flavio, Juan, Javier, Adria, Víctor, Andrés, Mónica, Sergi, Pere, Anabel, Dan, Laia, Àlex, Ivan, Sergi, Ivan, Ambros, Virgili, Patricia, Nicolás, María José, Seat Runners, sempre presents, Sara, Miguel Ángel, Llegarà 50 clavant Òscar, Eduardo, Marta, David, Toni, Roger, Mario. Fort aplaudiment al David!
Andreu, Olivier, Javier, Toni, Marc. Bravo, Angélica, buena carrera. Edu. Bill Runners, que tiene una cervecita. Edu, Manel. Yo soy Bill Runner, mucho más que correr, bravo. Marc. Ramón. Cervantes. Marta. Sheila. Rick. Sandra. Sergio. Joe. Sergi. Sonia. Juan. Albert. Victorio. Julia. Andreu. Manuel. Jaume. Sergi. Juan. Joan. Molt bé, molt bé. Montse Pérez, bravo! Ha arribat a la mà. Cuidado, cuidado. ¡Gol! ¡Gol! ¡Campeón! ¡Vaya espíritu de Castejo! És important que no marxeu per dos motius. Primer, perquè tenim molts obsequis per sortejar i sobretot que marxin els que han guanyat premis de la seva categoria. És a dir, Aníbal Fernández, Arnau Brugaroles, Martí Rebull, premis de les primers classificats de la seva categoria, Lucas Alonso, Bruno Paz, Mikalo Kordinkov, tres primers classificats de l'any 84 i l'any 99, Juan Manuel Álvarez, Manel Cabanillas, Carlos Verano, tres primers classificats de la categoria M3, Phil Collin, José Luis López, Jaime Herrera, tres primers classificats de la categoria M4, Gabriel Acosta, Rock Metal, José Antonio Peña, tres primers classificats de la categoria M5, Miguel López, Manuel Parra, Manel Salgado, tres primers classificats de la categoria M6, Molt bé, Castellera de 55, clavant, bravo Carolina, bravo Raúl. Molt bé, molt bé. ¿Nos está sacando guapos o no? Se intenta, campeón. ¿Qué tal? Muy bien, aquí estamos. Comenzando de nuevo la temporada. Roger, Xavi, com tu mereixes aquest homenatge cap a tu mateix. Paco, Carlos, José María, Patricia, amb aquestes cames llargues corrent.
Sandra. Daniel. Ginés. Jordi. Está ganando tu hija, Miguel, Jordi. Anna. Javi. Maite. Nacho. David. Albert. Marc. Lacey. Elena. Òscar. Quirze. Xavi. Miguel, tots ells en menys de 57 minuts. Lluïsa. Joel. Mónica, brazos en alto, Pro Runners. Elena. Sílvia. Antoni. Xavier. Molt bé. I Déu-n'hi-do, un aplaudiment perquè és baixada d'hora arrossegant un carro, l'ha quedat bravo, Calculo que haurà fet uns 55 minuts perquè ha sortit just una mica després. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Alejandro. Cuidado. Jaume. Quin saltiró més maco. Sergi. Marta. Manu. Francisco Josemi. Llorenç. Toni i Lluís, corrent descalç, bravo, barefoot, a tope, 100%. Arturo, Mireia, Albert, Isa, Elvira, Ingrid, Manuel. Toni, gràcies per ensenyar-me el dorsal.